Bona nit. A un home se li ha ficat un escorpí als pantalons i ha acabat guanyant el Campionat de Catalunya de parkour. Ho veurem a la secció dels esports. Però abans continuen els problemes amb els botellons a Barcelona. Els Mossos d'Esquadra han hagut de dissoldre els 500 alts càrrecs de la Generalitat que celebraven l'acord de govern. Aquestes són imatges de la festa dels alts càrrecs de diferents departaments de Junts i Esquerra que s'han llançat al carrer en saber que mantindrien el lloc de feina. Segons els veïns, porten de festa des de dilluns al matí, quan es va donar a conèixer l'acord d'investidura. Sí, jo vaig entrar a la primera legislatura del senyor Tormàs. Porto tant temps a la cadira que em diuen Echenique, allà. Echenique! Jo sempre he tingut vocació de servei. De tenir servei a casa. Minyona, un majordom... El que es pugui. 4 anys més, tio. 4 anys més! 4 anys més! Visca Catalunya! 4 anys més! 4 anys més! La festa sembla acabar per llarg, malgrat els esforços de la policia per desallotjar. Si us plau, si us plau, haurien d'anar tornant als seus respectius departaments i oficines. Si us plau, recull això que m'acabo de veure. Vagin tornant. No, jo treballo per la República Francesa, però he vingut aquí a Catalunya perquè m'han dit i he sentit que les millors festes es fan aquí. No hi ha pas tanta restricció, eh? Aquí, ala! I aquests càrrecs no són els únics que han celebrat la formació del govern. Una altra persona, la més ben posicionada per ocupar la Conselleria de Salut, també està provocant molèsties sota la casa d'Oriol Mitjà. Ai, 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 jo tindré un càrrec. Silenci! Els veïns no en tenim la culpa! Home, si per mi fos, aniria a fer festa davant de la Conselleria de l'Oriol Mitjà, però no en té cap. Argimon 1, Oriol Mitjà 0. Ai, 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 que bo que està!